Les Illes Balears han liderat a tot l'Estat la creació d'ocupació durant el segon trimestre amb 60.300 persones més fent feina que en els primers tres mesos de l'any. Són 562.300 ocupats segons l'EPA, un 12% més que l'anterior trimestre i un 9% més que el mateix període de l'any passat. En canvi, hi ha ara mateix 100.600 persones a l'atur. La xifra suposa un descens de gairebé el 14% respecte de l'anterior trimestre i una pujada del 3,5% respecte al mateix període de l'any passat pel fort increment de la població activa. La taxa d'atur a Balears se situa en el 15,17%, molt similar a la del conjunt del país. El govern destaca que les Illes són la comunitat turística de tot l'Estat amb millors registres d'activitat i que les xifres milloraran encara més al juliol. Són dades positives, són dades que diuen que s'ha fet, ben la feina en la desescalada, que ens hem posicionat bé en els distintos mercats. Els agents socials valoren positivament les dades perquè demostren que hi ha activitat. Tot i això, se'n mostren preocupats perquè diuen són pitjors que les del 2019. Però que el número de parados sea superior al de l'any passat és un dato para nosotros muy preocupante, ja que encara que la vacunació va molt bé, la situació no està normalitzada del tot. Estem generant ocupació, s'estan llevant persones dels ERTEs i estan en els seus llocs de feina. Les llars de l'arxipèlag amb tots els membres a l'atur se situen en els 32.900 casos. Representa un descens del 13% respecte del trimestre anterior.